I a diverses ciutats europees, tot i el fred, s'ha seguit avui en la tradició de començar l'any amb un nou cafico a la mà. Així ho han fet, per exemple, a Antibes, a França. Milers de persones, fora poc, s'han llançat a l'aigua. Algunes anaven vestides per a l'ocasió, amb una gorra del Pare Noel. I a Roma, els més atrevits s'han llançat al riu des del pont de Cavour. Un cafico i surten tot d'una de l'aigua rescatats en barca. També a Barcelona, centenars de persones s'han congregat a la platja de Sant Sebastià de la Barceloneta per fer aquest cafico multitudinari. En sortir, els esperava una tassa de prou calent. Tots els participants han aportat 3 euros que es destinaran a l'associació Amics de l'Hospital del Mar que lluita contra el càncer d'ovari.